Gràcies a tothom per venir. Com hem dit, us necessitàveu. Necessitàvem amb nosaltres. Gràcies a tots i us passo a la millor cantant de Catalunya. Moltes gràcies a tots per vindre. Estem supercontents que estigueu aquí. Us passo el nostre líder. Molt bona tarda a tothom. Estem així encantadíssims que tothom hagueu vingut. I és un honor tenir-vos com a fans de tothom. Moltíssimes gràcies. Us passo el Llev. Bona tarda. Moltes gràcies per venir a tothom, de veritat, estem molt contents. Jo crec que ningú s'esperava això, a vosaltres. I esperem que disfruteu. Digo... Bueno... És impressionant. Sou molta gent, la veritat. Sou impressionants, la veritat. Moltes gràcies per haver vingut. Passo el Nil. És impressionant, això. Mireu quina veu que té. No us enamora la veu? M'agrada el futbol. La veritat és que no m'ho esperava, això. Bueno, gràcies per venir, I no sé què us passo ara, no sé.